La depressió és un trastorn mental molt prevalent, això vol dir que té una elevada freqüència a la població, aproximadament de l'ordre del 4 al 5%, i és principalment una alteració de l'estat d'ànim, que té diversos signes i formes de presentació, però la més habitual té a veure amb una sensació de tristor sostinguda i amb una pèrdua de la capacitat de goig i de sentir satisfacció per les coses que ens agrada viure. Doncs ens podem fer aquesta pregunta, no? Si el nostre estat d'ànim és possible que estigui alterat per una malaltia, llavors sol·licitar ajuda. Jo crec que inicialment sempre val la pena fer una primera valoració a nivell mèdic, perquè moltes vegades els quadres depressius o els trastorns de l'estat d'ànim tenen una causa física. Això no ho podrien solventar per nosaltres mateixos. Moltes vegades la pròpia persona no sap que està patint aquesta alteració de l'estat d'ànim i moltes vegades és la família la qui té dubtes, presenta d'alguna manera també algun tipus de dificultat per veure si la persona que té al costat està tenint un problema de salut o no. El suport de la família sempre serà cabdal per poder fer una recuperació i per ajudar a la persona que ho pateix a poder vèncer la malaltia.